És hora d'anar pitant fins als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, perquè ens trobem a tocar d'un cap de setmana atapeït d'activitats. I entre la programació hi ha, per exemple, tota l'oferta que hi ha al voltant del Dia Internacional dels Museus i la Nit dels Museus aquest dissabte. Avinguda Roma, número 9, primer A, Adrià Recasens. Bona tarda, bon dimecres. Bona tarda, igualment. Escolta, Dia dels Museus, Nit dels Museus, tu segur que és d'aquelles jornades que no et perds, que sempre acabes fent alguna coseta o altra, que sempre acabes anant a fer el xafarder. Home, és una jornada que convida a sortir, a passejar i a visitar, que és lo important. I tant, a mi m'agrada moltíssim, sobretot la Nit dels Museus, perquè veus els museus en tot un altre, és una altra perspectiva diferent de la habitual. No sé, just abans de l'esclat de la pandèmia me'n recordo que un clàssic, i al final era cada any, i hagués pogut canviar també per allò de la varietat i per anar coneixent altres coses, però cada any m'agradava molt, just abans de la pandèmia, d'anar a visitar el Museu Nacional Arqueològic de Tarragona de nit. I a més fer un tas d'una mena de vi que podies tastar. I també i pujar, per exemple, a la Torre del Pretori de nit. I veure totes les vistes. Exacte, tot de nit. O entrar al Museu d'Art Modern, allà al carrer Santa Anna, també, i veure'l amb aquest altre ambient. No ho sé, a mi m'agradava, dic, perquè hem tingut una parada. Dos anys, amb la parada de la pandèmia, que no hi he anat. Però, doncs, fins a l'esclat de la pandèmia feia això sempre, per la Nit dels Museus. Doncs ara ho podràs tornar a fer perquè, doncs, aquest 18 de maig és el Dia Internacional dels Museus i, doncs, gran part de l'activitat i festivitat es trasllada aquest dissabte en la tradicional, doncs, Nit dels Museus arreu del territori. En els propers minuts coneixerem el cas concret de Tarragona Ciutat, on, doncs, podrem gaudir novament del viatge a la constel·lació Museu, que ja és tot un clàssic, i, d'altra banda, també la petita Nit dels Museus. Per això volem saludar les nostres convidades. D'una banda, l'Esther Ramon, és conservadora de difusió, educació i exposicions del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona. Molt bona tarda, benvinguda. Bona tarda. Perdoneu, havia silenciat el micro. I d'altra banda, ens acompanya aquí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona la Mercè Toldrà, que és directora del Museu del Port de Tarragona, un dels participants. Molt bona tarda, benvinguda. Hola, bona tarda, gràcies. Doncs, Esther, 8a edició d'aquesta tradicional viatge a la constel·lació Museu, que, si et sembla, per als oients que escoltin d'altres emissores d'altres municipis, tot i que l'Edu s'ho coneix bé, com podríem explicar què és exactament aquesta proposta, aquest viatge a aquesta constel·lació? Això és una proposta que, bueno, per nosaltres considerem que el més important és que és una proposta de tots els museus i equipaments culturals de la ciutat de Tarragona, en la qual es proposa fer això, una visita, el que comentàveu abans, un recorregut dirigit, acompanyats també pel trenet, que acompanyen els trajectes una mica més llargs, i en el qual cada un dels museus proposa una peça. Aquesta peça genera un discurs i que normalment gira a l'entorn del lema que es proposa aquell any des del Dia Internacional dels Museus. I bé, es va fent aquest recorregut dirigit per tots els museus, coneixent els museus d'una manera diferent. Quants museus participen i quins? Perquè així ja anem prenent nota. A veure, que no em deixi cap. El Museu d'Història de Tarragona, el Museu Bíblic, el Museu Diocesà. Aquest any, per primera vegada, participa també el Mèdul Centre dels Contemporànies, el Museu d'Art Modern de Tarragona, el Museu del Port de Tarragona i el MNAT. No sé si m'he deixat algú. El Caixa Fòrum, perdó. I està coordinat per Auriga Serveis Educatius, que són qui fan el guiatge i qui ens ajuden a fer la proposta. Per tant, són un total de 8 museus que, com deies, doncs, és una ruta, perquè així proposa que la gent, en lloc d'anar per lliure, doncs, faci la ruta completa, es fa aquest itinerari en forma de constel·lació, com diem, dels museus. I el trenet turístic serveix per als equipaments que estan més distanciats, però la gent també pot fer de forma lliure a peu. I també, com a novetat enguany, de forma lliure des del 14 al 18.
Sí, bueno, això és una iniciativa. Normalment es feia la Constel·lació, que anaves amb el grup aquest dirigit, i aquest any vam pensar d'arribar a més gent i fer una proposta autònoma, que entre el 14 i el 18, que és el Dia Internacional dels Museus, tothom pot fer aquest mateix recorregut d'una manera autònoma en el moment en què els hi vagi bé, i tindran l'acompanyament d'un dossier. El primer museu, el primer equipament que visitin, se'ls donarà aquest dossier i una enganxina amb la peça. I quan arribin a la peça tindran un codi QR en el qual podran descarregar la informació sobre la peça i tindran una mica tot el recorregut aquest. A mesura que vagin passant, presentant aquest carnet, aquest dossier, tindran l'entrada gratuïta també a tots els equipaments per poder fer el recorregut. Quina importància té aquesta iniciativa i especialment, com abans assenyalàvem, després d'aquests dos anys de pandèmia i justament en aquest moment de recuperació de gran part de l'oferta cultural i de moltes activitats i de moltes propostes que doncs, no s'havien pogut celebrar? Bé, per nosaltres té moltíssima importància. Havíem continuat fent alguna cosa, ho havíem fet en mode virtual els altres anys per no perdre el contacte, però, de fet, a nosaltres ens fa molta il·lusió de tornar a fer aquesta proposta conjunta, com deia, de tots els museus i equipaments culturals de Tarragona, que no és l'única. Ara potser no ve el cas, però després, al novembre, octubre-novembre, per les Jornades Europees de Patrimoni, també fem una acció conjunta, que és el misteri als museus. Però bueno, d'això ja parlarem més endavant. Entre aquests 8 museus participants doncs, es troba el Museu del Port, que a més, Mercè, doncs, esteu d'aniversari, 22 anys, que és una data que he volgut assenyalar perquè, malauradament, els 20 anys no els vau poder celebrar com tocava. No, perquè precisament nosaltres anem com al segle. El 13 de maig de 2020 doncs, fèiem els 20 anys i, malauradament, nosaltres estàvem tancats abans que comencés la pandèmia perquè vam tancar el mes de gener, però el mes de març, doncs, malauradament, va haver de tancar tothom. No? Ens va enganxar en el període que, en certa manera, per les obres ens va anar, diguem així, d'una manera positiva, perquè doncs, ja teníem el museu, l'equipament tancat. No? Ens vam traslladar al Tinglado 2 a partir del setembre del 2020 i, doncs, evidentment, l'any passat, el juliol, o sigui, el maig, encara no estàvem oberts al nostre espai de sempre, de l'exposició permanent dels Refugi 2, i enguany doncs, ens fa molta il·lusió. A més, coincideix el dia abans de la nit dels museus, és a dir, que tenim un cap de setmana llarg de museu. Divendres, dissabte i diumenge fem activitats i doncs, ens fa això molta il·lusió celebrar, encara que sigui no per tot allò de gran festa, però sí remarcar que fem 22 anys. Per tant, amb l'excusa de l'aniversari, heu allargat una mica la proposta del programa tot el cap de setmana. Amb quines iniciatives? Per exemple, divendres, una d'elles. Sí, divendres farem doncs, així com si fos una mica de resum del que ha estat aquests anys, aquests 22 anys al museu, amb les visites teatralitzades. I llavors fem una activitat que l'hem anomenat un viatge per la història del port, amb diferents personatges que fan aquestes visites teatralitzades. Dos personatges ja els fèiem amb l'antic museu i el darrer personatge ja és una activitat pròpia feta per aquest nou museu des del juliol de l'any passat. Llavors, doncs, serà un recorregut pel Museu del Port a través de la història i amb aquests personatges que estan vinculats a moments històrics del Port de Tarragona. Ara detallarem les activitats de la pròpia nit del museu de dissabte i diumenge teniu una altra activitat també. Sí, diumenge fem una sortida de natura que s'anomena Un mar de gavines amb l'expert Ferran Aguilar, tarragoní, que anirem a veure gavines des de la mar perquè hi ha una colònia de gavines que anida a dintre del propi port i llavors anirem a observar aquests vaixells, aquestes aus, aquestes gavines, des del propi vaixell que fem les activitats del museu. I més activitats que tindreu per a més endavant i que es poden consultar a la vostra plana web. En el cas del dissabte, com dèiem, doncs és aquesta nit dels museus. Caster, a vosaltres, el Museu Nacional Arqueològic, doncs, segueix en obres a la plaça del Rei. De fet, la seva directora, la Mònica Borrell, explicava aquesta setmana en el programa Bon dia Tarragona de Ràdio Ciutat doncs, que les obres avancen a bon ritme, que es preveu que l'any vinent doncs,
encara esteu a la seu temporal, el 2024 ja podríeu obrir, i aquest fet, aquesta seu temporal que està ubicada al moll de Costa, us fa que estigueu ben a prop del Museu del Port, i en aquest sentit, conjuntament, heu organitzat la petita nit dels museus. Sí, això és una iniciativa que feien al Museu del Port i que quan vam baixar nosaltres al Tinglado 4, bueno, ens vam adherir i hem col·laborat com col·laborem amb moltes altres qüestions. Per Tarracoviva, per exemple, sempre fem alguna col·laboració també. I aquesta petita nit dels museus, de fet, bé, ens vam afegir des del començament i aquest any hem decidit reprendre-la. Uh-huh. Mercè, en què consistirà aquesta? Bé, doncs com ha dit l'Ester, nosaltres vam plantejar la petita nit perquè pensàvem que bueno, el museu el visitava... És aquell dia que tothom va als museus perquè estan oberts a la nit, no? Generalment, activitats per a infants i per a escolars sempre en fem, no? Però també volíem doncs, que els més petits de la casa poguessin participar. Llavors fem aquesta programació conjunta amb el Museu Nacional Arqueològic perquè doncs, la gent només ha de traspassar el carrer i els té els dos allí al costat, els té a tocar. Llavors fem una divulgació general i ens posem en conjunt les hores que farem les activitats pels més petits. Comencem a les 7 de la tarda i acabarem a les 11 de la nit. Pel que fa al Museu del Port, comencem amb activitats pels més menuts, evidentment, a partir de 3 anys. El primer taller està vinculat amb el darrer conte de la col·lecció Petit Museu que vam presentar per Sant Jordi. Llavors, ells perquè acoloreixin doncs, una part de la temàtica d'aquest conte. Després, per als nens i nenes a partir de 6 a 10 anys, doncs, hi haurà unes manualitats que estan fetes per tal de fer pescadors, remendadores, peixets, que en el fons algun d'ells és com si fos un petit regal que dintre pots posar objectes, no? Però sempre treballem amb temes vinculats a la mar, òbviament, perquè és el nostre lema, no? I enguany doncs, també hem volgut pensar amb els no tan petits, amb les famílies i els nens i nenes a partir de 10 o 11 anys i farem un escape room del pirata Joan Torrelles, un pirata català, i ara que està doncs, tan a l'abast que la gent doncs, amb això dels escape rooms li agraden. De fet, hem de dir que ja tenim pràcticament totes les reserves fetes, vull dir, ja hem fet la programació i això de l'escape room, clar, perquè són espais petits on no pots ubicar molta gent, i doncs, ens fa molta il·lusió perquè és una de les activitats que des del dintre del museu es van preparar durant el confinament i ens fa molta il·lusió enguany poder-ho treure per aquesta petita nit doncs, que la gent que s'apropi al Moll de Costa tant podrà visitar el Museu del Port com el Museu Nacional Arqueològic. Ara, d'aquí una estona, abans de marxar, donarem la informació de servei, per tal que aquelles persones que ens escoltin puguin fer inscripció, perquè entenc doncs, que s'ha de fer reserva amb algunes d'aquestes activitats, com és el cas de l'Escape Room. No, jo volia fer un incís, que dèiem, no, les activitats pels infants, però al final aquestes activitats pels infants criden molt també l'atenció dels que no som tan infants, dels adults mateixos. Jo abans explicava la meva experiència pròpia al Museu Nacional Arqueològic de Tarragona en aquesta nit dels museus. Recordo que era com un planell a les diferents plantes de les instal·lacions a la plaça del Rei, parlo de la seu pròpiament del NAT, en què s'anaven buscant unes peces concretes i amb uns adhesius s'havia d'anar situant cada una d'aquestes parts. I al final és un atractiu més, no, senyor Ramon? Bueno, nosaltres ho plantegem també com una... Més que pels nens sols, com una activitat familiar. És a dir, una altra manera de veure el museu i, com deia la Mercè, allarguem fins a les 11 de la nit, fem també una franja de 2 hores per les famílies amb nens més petits i les 2 segones hores per famílies amb nens una mica més grans. També per veure el museu això d'una altra manera, no venir només amb el col·le a fer una activitat, sinó que vegin que el museu és un lloc que es poden fer coses molt diverses. En el nostre cas, el que plantegem és una cosa semblant a el que deia Sara. És un itinerari seguint les passes de la Medusa, totes les representacions de Medusa que hi ha conservades a l'exposició del museu, i a partir d'aquí se va explicant també la història de Medusa i al final acaben també amb unes manualitats. I pels més grans doncs és una activitat que està en format digital, és un itinerari també en el qual han de descobrir
uns personatges que hi ha amagats dintre de l'exposició del museu. I és una altra manera també això de conèixer el museu en família i amb una altra modalitat. Quin retorn té de la nit dels museus després en el dia a dia d'aquests museus? La nit dels museus o el dia dels museus? Jo dic perquè tinc la sensació que molts museus s'omplen precisament coincidint amb aquesta peculiar forma de poder-los gaudir, però alhora també perquè aquell dia l'entrada és lliure. I això passa, per exemple, en el dia o la nit dels museus, però també en aquelles jornades, per exemple, de portes obertes. Sembla que aprofitem el moment en què no ens hem de gratar la butxaca per visitar un museu. No sé si això de... Ui, veig que aquí hi ha dubte... No sé, ara obrim el debat, si els sembla. Però percebo això, eh? No, en el nostre cas, nosaltres participem en la nit dels museus o participem en jornada de portes obertes, però és que el Museu del Port és gratuït tot l'any. És a dir, no cal esperar la nit dels museus per vindre a visitar, perquè es pot gaudir del Museu del Port al llarg de l'any i la majoria d'activitats que fem són gratuïtes. El que passa és que la nit dels museus, com que surt per tot arreu anunciat i és una cosa que es fa per tot el territori i per Europa, doncs sembla que és com una obligació, no? Però, vull dir, i nosaltres encantats de participar i de que la gent ens visiti, no? Perquè molta gent, nosaltres tenim visitants de tot arreu de Catalunya i de la resta de l'Estat i de l'estranger, no? Mm-hmm. Però aquest any, doncs la gent sembla que vingui allò, no, és que vinc amb el plànol i vull vindre. Però vull dir, l'excusa de que si és gratuït, no, en el nostre cas, no és una excusa, perquè tot l'any som gratuïts. I es pot quantificar el retorn que hi ha després d'una nit o d'un Dia Internacional dels Museus? Home, a veure, tota la gent que et ve, doncs llavors, si el museu li ha agradat, és el boca a boca i després et poden anar visitant la resta d'usuaris o de gent que estigui que li agradi el món, en el nostre cas, de la mar o de la cultura en general, no? Sempre, que la gent et visita sempre és positiu, perquè sempre hi haurà algú que et vindrà pels que han vingut abans. És a dir, que no és mai negatiu aquestes coses, sempre són positives i el poder fer coses conjuntes amb tots els museus de la ciutat és també molt, molt enriquidor per tots nosaltres, ja des del punt de vista de cada museu, perquè ens permet col·laborar i ens permet fer apostes pel públic en general. I això també ens enriqueix els professionals que treballem als museus, perquè la ment també ens divertim. Encara que hàgim de treballar més hores, també ens divertim fent aquestes activitats. Això ens passa sempre, quan trenquem amb les rutines o com fem això, especials. Senyora Ramon, em penso que volia assenyalar alguna cosa, entorn de... Sí, una mica en la línia de la Mercè. Nosaltres, el museu no és gratuït, no és excessivament car, però jo crec que un dels al·licients de la nit dels museus, per exemple, és el fet de que ofereixes activitats diferents, és a dir, que no vas al museu i te'l mires tu a la teva manera, sinó que et fan propostes diferents i que te fan veure com podries visitar el museu d'una altra manera diferent. I jo crec que això sí que és el que atreu a la gent i és una mica el que deies tu abans, que aquells itineraris que fèiem en el museu quan estàvem a la plaça del Rei, doncs, bueno, en realitat feia una visita al museu, però era una visita una mica diferent i que tenia uns altres al·licients. També en aquest sentit la importància de renovar, no?, les propostes cada any per a seguir atraient a la gent i que segueixi sent un reclam. Sí. No sé si en aquest sentit registreu major nombre de públic de la mateixa ciutat o també d'altres indrets perquè es mouen per conèixer altres museus. La veritat és que ara potser no tant des que estem al Tinglado 4, però el volum de gent que passava costa de definir d'on ve exactament la gent. Però el que sí que és aquest acte així són moltes vegades un banc de proves per veure quines són les coses que interessen a la gent i quines dinàmiques pots utilitzar i com poden funcionar i com pots organitzar aquest tipus de jornades. Després es pot aplicar a altres activitats. I en el vostre cas, Mercè? En el nostre cas, doncs, des de que el Museu Nacional Arqueològic està al Moll de Costa, hem notat que ens visiten més per la nit dels museus, perquè, clar, si vosaltres us mireu el dibuix de la Constel·lació Museu, tots els museus estan a la part alta i el que està més avall és el Caixa Fòrum, que està a la Rambla. Nosaltres estàvem al Moll de Costa, a la part més baixa de la ciutat, no?
I això sempre és una cosa que jo dic que costa, Tarragona costa que miri el mar, eh? Això que la mar és preciosa la mar, però costa que la gent baixi cap baix, no? Perquè és baixar. Però des de que el Museu Nacional Arqueològic està al nostre costat, ens ha fet que, com que tenen dos museus per visitar, fa que la gent s'hi desplaci més. I això, doncs, per la nostra part, ha estat positiu en aquest aspecte, a part de molts altres, però aquest ha fet que la gent es mogués, no estigués només a la part alta, sinó que, a part de visitar els museus, es desplaçés per la ciutat. A banda de renovar, innovar en aquestes propostes, en aquestes iniciatives, doncs també és important que els museus doncs es renovin, s'actualitzin. En aquest sentit ho està fent el Museu Nacional Arqueològic de Tarragona i també el Museu del Port, que com dèiem, doncs vau estrenar recentment la nova seu i la nova oferta museística. Com valoreu? Quin balanç en feu? Molt positiu. Per la nostra part, vaja, no hem tingut gent que ens hagi dit que no els hi agrada com ha d'estar el museu, no? La veritat és que la remodelació tant de l'arquitectura de l'edifici en si com de la museografia ens ha permès explicar la història del port des d'un altre vessant i des d'altres maneres de donar a conèixer, no? Amb l'espai immersiu, amb la part de gamificació que hem incorporat, no? I també, doncs, també la part més humana, amb tot de fotografies de gent vinculada al món de la mar. Doncs això també, i a més les activitats que hem anat programant ja amb el nou museu, o sigui, pensades ja per aquesta nova museografia, doncs la veritat és que estem molt contents. Vull dir, hem incrementat amb un tant per cent molt elevat les visites individuals, que això és el que et fa aquest retorn de dir, doncs la gent ve perquè li ha agradat o perquè ho han sentit a dir o a comentar o perquè els hi han comentat que poden visitar-nos, no? Perquè quan la visita és en grup és una visita induïda, no? Que està marcada, però quan la gent et visita individualment vol dir que li interessa. I això per nosaltres ha estat molt positiu i estem molt contents en general de que això sigui i de que puguem, doncs, quan vam tancar el museu per obres havíem arribat al nostre rècord de 30.000 visitants a l'any. L'any passat, tot i estar en pandèmia, haver uns mesos tancats pel trasllat d'un museu a l'altre, vam tindre 20.000 visitants. Doncs esperem que enguany puguem arribar al rècord d'abans i, si pot ser, superar-lo. La importància, no, d'oferir noves formes de museu, més enllà de lo clàssic de veure vitrines, sinó que la gent pugui participar, que la gent pugui jugar, també les visites realitzades, que són tot un èxit. Visites guiades, també estem preparant noves propostes i també, doncs, canviar, doncs, altres de les activitats que portem a terme, no? I ampliar-ho amb més oferta, no? No només quedar-nos al museu, sinó també, doncs, amb aquestes sortides de natura que programem de tant en tant, doncs també això ens permet donar a conèixer el món de la mar i de la costa, que és la nostra temàtica. Esther, enguany la nit dels museus, la celebració d'aquest Dia Internacional dels Museus, té com a lema el poder dels museus. Quin seria aquest poder? Quina és la importància, doncs, de transmetre i seguir traient públic als museus? Es pot veure des de vessants molt diferents, des de que els museus tenen poder per transmetre la cultura i per arribar a la gent i per canviar coses, però també hi hauria la vessant de l'empoderament. O sigui que des dels museus també ens podem empoderar per reconèixer aquesta importància que tenim de cara a la societat i de cara a la cultura. Nosaltres sempre diem que els museus són custodis, o sigui, hem de cuidar el patrimoni, l'hem de preservar, però també és molt important difondre'l i que arribi a tothom i no només als investigadors, sinó que a la gent que li interessen els museus i que li interessa la cultura, però també a la gent que no li interessa la cultura. Hem d'arribar també amb ells i fer que els interessi o que, si més no, en un moment donat tinguin un contacte amb un museu i sigui positiu aquest contacte. Això penso que és la nostra obligació. És a dir, que es pot agafar de moltes maneres. De fet, el recorregut aquest de la constel·lació dels museus, no farem spoiler de les peces, però ja veureu que són peces molt diferents i que tracten vessants molt diferents d'aquest poder dels museus i una mica també d'aquest empoderament.
Molt important, els museus de casa nostra també els hem de visitar, que sembla que només visitem museus quan marxem de vacances i anem ben lluny, perquè no, ves, hi ha el Prado o el Louvre. Doncs aquí tenim museus també que s'escriuen en majúscula i val la pena de conèixer-los. Fem una cosa, abans no haguem de marxar a publicitat. La informació de servei, que segurament tot oient ara mateix està esperant, cal fer algun tipus d'inscripció de cara a aquest dia o aquesta nit dels museus per participar en les activitats? Com tenim ara mateix això, el volum d'assistència de cara a aquest cap de setmana? Comencem pel Museu Nacional Arqueològic de Tarragona. Bueno, jo parlo una mica en nom de tots. Us puc dir que el viatge a la Constel·lació dels Museus està exhaurides, totes les entrades. De fet, les persones que ja hagin fet la reserva rebran, perquè com que hi ha diferents itineraris, diferents sortides i diferents hores, rebran un mail de confirmació del punt on han de sortir. El que sí que podeu fer és, tothom que vulgui, aquest recorregut autònom, que el podem fer aquella mateixa nit, perquè de fet se pot fer a partir de la tarda del dia 14, el podeu fer lliurement. I pel que fa a la petita nit dels museus, les inscripcions de les activitats del port les fan des del Museu del Port i les del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, des de la nostra pàgina web, es poden fer les inscripcions. Són gratuïtes i el que s'ha de fer és entrar a la pàgina web i reservar. Senyora Tolrà, molt ràpid, que ens queda mig minut. L'escape room, o ens espavilem o ens quedarem sense plaça, no? Doncs sí, perquè està bastant exhaurit. Doncs, són reserves a museuport@porttarragona.cat. Tothom a córrer, no esperem a última hora, que això ho fem massa sovint i després ens n'acabem penedint. Moltíssimes gràcies a l'Esther Ramon i a la Mercè Tolrà un cop més per atendre la invitació del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Que vagi molt bé, bona tarda. Gràcies a vosaltres. Gràcies també a l'Adrià Requesens de Ràdio Ciutat de Tarragona.